Marcel El Marcià va actuar divendres passat en l'hort de Casa Cendra. El grup valencià va realitzar un espectacle dirigit al públic infantil en el que va presentar el seu últim treball, Papers dins d'una caixa dins d'un calaix. Aquesta actuació s'emmarca dins del programa d'activitats culturals i d'oci Estiu Viu. La regidora d'Infància i Adolescència Lola Ortegano i altres membres de la corporació municipal no van voler perdre's la presentació del setè disc d'aquest grup. El nostre nou disc és un disc de música familiar, que diguem nosaltres, perquè li pot agradar als majors i als menuts, i és un disc que té el bagatge de tots aquests anys que hem estat fent altres discos i crec que hem arribat a un punt de confluència per a que puguen escoltar-ho tots en el cotxe i gaudir tots. Carles Llinares i Albert Bertomeu són els integrants de la banda. El grup ha presentat 10 cançons amb textos positius, inclusius i amb una mirada divertida i original del món. En aquesta ocasió s'ha de destacar que la banda ha crescut amb l'aportació del músic Pere Bernal. Aquest treball ha rebut nominacions com a millor disc de música familiar dins de la darrera edició dels Premis Carlos Santos. Intentem educar en valors i intentem que tinguin una visió crítica del que passa al seu voltant. I al cap i a la fi sempre, vull dir, no és una qüestió de fer una cançó pels xiquets, és música que et fa pensar al final, no? Que és un poc el que busquem i el que intentem crear una reacció d'aquell que està escoltant-nos. Marcel El Marcià porta vora 15 anys recorrent teatres, escoles i places de les nostres comarques amb la finalitat de transmetre la música en valencià al públic infantil. Després de tots aquests anys de treball ininterromput, el balanç de la banda és molt positiu, ja que és complicat mantindre's durant tant temps en un món tan complicat com el de la música. Sempre és complicat, no? Els músics han de fer de músics, però a banda han de produir els discos, han de fer-se la seva promo, han de muntar-se els seus equips i has de fer un poc de tot, no? La cultura està així i sempre ha sigut una flor de marge en aquest sentit, no? Aleshores estem acostumats a batallar en això, no? I bueno, el que ens permet això és que després de tots aquests anys continuem vius i això ja és per nosaltres tindre projectes i tindre il·lusió en fer coses doncs ja és suficient. El grup Marcel El Marcià ha reprès les seues actuacions després de mesos d'aturada obligada per la pandèmia. Tot i que no està sent un camí fàcil, tenen l'estiu ple d'actuacions. Albert Bertomeu apunta que el públic té ganes i que hi ha molts ajuntaments, com ara el de Mislata, que estan apostant per la cultura. Tenim la sort de que en el moment hi ha hagut restriccions i ningú ha pogut tocar, no hem tocat, i quan s'ha obert, per el que siga, enseguida han tingut actuacions, que això, vulguis o no, tenim aquesta sort i agraïm a tot el món que ens ha tocat per anar enseguida a tocar i no hem parat, la veritat, després. Però és complicat, És complicat, però la gent sí que té ganes i sí que veus que hi ha ajuntaments com aquests que estan apostant per la cultura i és important això. La programació cultural i d'oci Estiu Viu ja està arribant a la fi. Durant els mesos de juliol i agost ha plenat els carrers de Mislata de teatre, concerts i cinema. Mislata ha demostrat que es pot realitzar un oci segur respectant sempre les mesures sanitàries. Ni la mascareta ni la distància social han sigut impediment perquè veïns i veïnes de la ciutat hagin gaudit de cadascuna de les activitats programades que han tornat a omplir de vida els carrers de la localitat després de mesos de pandèmia. Posa la capa si tens fred. Vale, a les majores i les majores, va, a veure les mares.